I donarem pas a la següent taula. Anem molt bé d'hora, així que anem a presentar ja l'última taula rodona, que són els reptes del comerç, innovació, tecnologia i proximitat. Aquest cop comptarem amb la participació de Bartomeu Mercadal Montaner, Antolo Mercadal. Ara de seguida es anaran incorporant, col·locant tots els micros i així comencem a comentar. També el Bartomeu Mercadal és el director comercial de la cooperativa del Camp. Us explicarà quines han estat les sinergies, les feines que s'està fent des de la cooperativa per unificar el sector primari i utilitzar les tècniques de comercialització que han acabat o estan acabant amb un projecte que es diu Farmers & Co., que la veritat és que estem molt orgullosos com a menorquins de tenir un projecte tan innovador com aquest. Després també tindrem la senyora Marta Raurell i Molera, que és cap de l'àrea de comerç del Consorci de Comerç, Artesania i Moda del Departament d'Empresa de la Generalitat de Catalunya. I també el senyor Cristian Rodríguez Fornos, que ell és un jove emprenedor, és emprenedor inquiet i multidisciplinar, com per exemple de les empreses de Bayauers, Norwich, Santa Fixi, etc. I la persona que moderarà aquesta taula és la senyora Maria Raurell, si no m'equivoc, i de seguida donarem pas a tots ells i també jo ja els demanaria un fort aplaudiment perquè ja comencen a entrar. Us ho passareu d'allò més bé. Gràcies. Doncs ja podríem començar amb la darrera de les taules. La veritat és que es fa complexa no repetir conceptes perquè hi ha hagut molt nivell. O sigui, he vist aquí tothom escrivint, ostres, això, merda, tachan, pum-pam, connectarem, val? Bueno, doncs això també és un repte, val? Pròpiament, la taula de la qual parlarem, però també la taula en si, no? Jo em dic Maria Torell, sóc la coordinadora acadèmica d'un postgrau en dinamització d'espais comercials urbans de la Universitat de Girona. I bé, ens agrada molt el comerç, som uns forts defensors del comerç, perquè el comerç aporta molts beneficis més enllà dels econòmics. I és que crec que té un factor d'identitat. Potser en Donaire m'ho discutiria, però ja en parlarem. Crec que promou aquest sentiment de ser partícip o de fer-se sentir-se un mateix orgullós d'un lloc. Crec que també genera vida als municipis, a l'entendre que genera flux de persones i que el comerç fa vida i és una realitat, i que moltes vegades l'estat, com es troba en comerç, pot més o menys determinar inclús l'estat de com es pot trobar un municipi en si. I en darrer lloc, i molt important i probablement invisible, el fet que el comerç té un rol social molt important. I és que teixeix una xarxa de contactes brutal entre consumidors, proveïdors, clients, col·lectius, a escoles, a gent d'edat avançada, i això hi ha hagut molts projectes que han tingut aquest rol social i que han fet palpable, no? Però més enllà de tot això, com qualsevol activitat econòmica, el comerç també presenta molts reptes. I és que, quins són els reptes del comerç? No ho sé. Però aquí s'ha considerat interessant debatre sobre la innovació, la tecnologia i la proximitat. La innovació perquè es tractaran de noves dinàmiques empresarials, de comercialització de producte local. La tecnologia per intentar entendre com aquesta ens pot ajudar a conèixer el consumidor, a fidelitzar-lo i a millorar la competitivitat del comerç. I la proximitat perquè és un valor diferencial pròpiament del comerç i perquè parlarem de si està o no aquest valor a l'alça. Per tant, em queda una mica presentar els diferents ponents i deixar que parlin perquè són molt més interessants. A la meva dreta hi ha en Bartomeu Mercadal, el director comercial de la cooperativa del Camp de Menorca i director d'expansió Farmers & Co., disculpeu, m'ho tenia millor preparat però m'ha sortit així. La Marta Raurell, la cap de l'àrea de comerç del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de la Generalitat de Catalunya. I en Cristian Rodríguez, fundador de diverses empreses, com ve a ser Bayauers o Northwick Sunglasses, i board member de Hawkers i de Santa Fixi.
Per tant, aquí hi ha molt nivell i, si us sembla, començarem amb en Bartomeu a explicar una mica el teu model relació cooperativa, comerç, punt de venda, etc. Bueno, pues sobretot, moltes gràcies per la convidada. Ha estat una jornada molt productiva. I jo intentaré ser breu, perquè jo crec que, tinguent el luxe de tenir tota l'experiència que tenim, crec que haurem de donar pas a ells. Però jo intentaré situar alguna cosa, perquè de tot el que s'ha parlat, jo crec que alguna cosa podem dir. I jo només faré un titular, que hi ha en David Barret aquí, que m'ha permetirà que agafi les seves dades. Però ells diuen, Menorca arroja un dèficit comercial alimentari de quasi 154 milions d'euros. El 93% de la fruta consumida viene de fuera de la isla. El 93% de los lácticos son importados. El 91% del pescado es importado. El casi 80% de la carne también es importada. Y solo un 19% de personas de Menorca consumen producto local. Això és el que els professionals deien un diagnòstic. Això és un diagnòstic. I un, pues, quan té un diagnòstic, té que fer dues coses. O actuar o no actuar. I aquesta és la realitat. I a partir d'aquesta realitat, com dèiem a vegades temes professionals, un pot ser part de la solució o pot ser part del problema. Evidentment, per ser part de la solució, hi ha que tenir alguna cosa de creativitat, hi ha que tenir molt d'interès i hi ha que tenir molt de sentit de responsabilitat. Jo sí que faré ús de dues coses que han dit a la taula anterior, és a dir, per l'experiència que jo puc tenir, per lo vist i per lo actuat que ja ho tenim fet, això, sense cooperació, sense unitat i sense unitat de criteri, és impossible de solucionar. O sigui, es pot intentar, jo no vull dir que no, es pot fer el que vulguin, però és quasi impossible. I després, una altra molt important. Si no som capaços de posar-nos d'acord totes les persones que tenim alguna influència damunt d'aquest tema, també tenim un problema. Per tant, què hem de fer? Hem de fer una tasca molt difícil, que és posar d'acord a més de dos menorquins. Això els puc garantir que és molt difícil. Però quan la gent me diu tot això és molt difícil i empra la paraula impossible, dic impossible no és. Impossible no és. Costarà. Costa. Però s'ha demostrat que en molt poc temps hem avançat molt. És a dir, jo som responsable d'una cooperativa, a la meva cooperativa han estat capaços, després de 25 anys, d'arribar a dues fusions que eren inviables, que eren impossibles de fer. Avui per avui estem d'acord amb Coinga, que és una altra cooperativa, i estem fent un projecte conjunt. Estem parlant en què seria, estem parlant en tots els actors que hi ha i sabem parlar. I hem après a ser algú generosos, perquè si som conseqüents serem generosos. I a partir d'aquí la creativitat augmenta. Aumenta i augmenta molt ràpid. I què van fer a la cooperativa? La cooperativa van dir, pues, perquè el principal afectat d'aquestes dades és el productor. És el petit productor. El productor diu que li està menjant terreny, que ell no té accessibilitat, que no té recursos i necessita ajuda. I després també una cosa molt important. Una persona com jo i com la meva cooperativa, d'aquí 10 anys, voldrem dir, aquest 90% on està? El 100 o està el 50, el 60? Aquest és el gran repte. I si hi ha qualque component més, és aquest. Tots tenim fills i generacions futures, que quan ells vulguin venir, no hi seran a temps. Quan ells vulguin actuar, si no hem actuat nosaltres ara, no hi seran a temps. Ho tindran molt més complicat, per molts joves que siguin. Perquè és el que sí que faran com a joves, serà millorar-ho, evidentment. Com a joves que són, ho milloraran. Però tenen que tenir la cunya posada. I nosaltres intentarem posar la cunya. Jo explicaré molt ràpid el projecte que van arribar al final. Nosaltres vam trobar que els productes de Menorca es havien de vendre en conjunt. Era molt difícil intentar fer línies de producció amb productes individuals. I que van decidir, si ens ajuntam, els posem junts i els donem una marca, els donem un valor afegit, creiem amb ells, pujant-se l'autoestima i intentant reforçar-lo, tindrem més possibilitats que d'una altra manera. Anarà bé? Pot ser no, pot ser sí, però ho hem d'intentar. Ho hem d'intentar. I hem vist que en aquest moment, en aquest recorregut que hem fet, han aconseguit tenir un model de negoci que us permeti parlar amb qualsevol interlocutor. Per què? Perquè nosaltres hem decidit, bueno, muntarem unes botigues que direm que són franquiciables, per què? Seguim dient, bueno, tot ara vos dedicareu a la cooperativa a muntar franquícies. Doncs no. Mira, escolti, les franquícies són el medi, no són el fin. Les franquícies han estat un tipus de botiga que mos ha fet visuals en el món que ha dit que volem fer cosa i que estem dispostos a afrontar el repte que mos toca d'una manera decidida i que no deixarem agafar més terreno i que si no que el lluitarem. Això és el que vol dir. Però què necessitam de veritat? Necessitam una responsabilitat de poder dir, escolti, miri, nosaltres volem vendre més, volem vendre molt més, necessitem vendre molt més, però ho volem fer d'una manera, amb un moviment que es diu avui capitalisme conscient.
tot això que heu parlat aquí, els valors que hi havia antes, hem de vendre més, però han de ser ètics en vendreu, han de saber el que fem, el que generem, han de saber per què ho fem, i si jo som una persona que porta diners, vull saber què passaran amb aquells diners. Perquè això forma part de responsabilitats socials, forma part de conceptes que ja heu parlat aquí d'una manera extraordinària. Per tant, aquest projecte intenta tenir tot això des de la màxima humilitat, però també pujant el valor de l'autoestima. Que també hem de fer amb aquest projecte, que és superimportant. Els productors, les cooperatives, tots els que estem enfocats, han decidit que han de dur a la gent a l'experiència. Nosaltres, si el nostre formatge val 8 i l'altre val 4, han de poder demostrar per què val 4. I si el duim en el terreno, potser el convencerem, i aquell serà un gran prescriptor. Hem d'intentar que aquesta sinergia que tenim, el que tenim com a actiu, el que tenim com a valor, posar-ho i no tenir por. Si a nosaltres fa 7 anys ens haguéssim dit que avui nosaltres estaríem fent un catering aquí, a la cooperativa nostra, ningú s'ho hagués cregut. Que avui que regals que s'enduran, que donem aquí estiguin fent, ningú s'ho hagués cregut. Però aquesta és la realitat. Allà que sortir una passa endavant, hem de cercar recursos que n'hi ha, i sobretot el que jo he après molt en aquesta vida. Si hem de demanar ajuda, l'hem de demanar. No passa nada. Si no ho sabem, ho hem de demanar. Sempre hi ha qualcú que ha viscut una experiència superior a la nostra. Sempre hi ha qualcú que en sap més que nosaltres. I si nosaltres tenim humilitat per poder fer això, segurament se mos atracarà molta gent. Ara, si nosaltres tenim un altre perfil, és més difícil que se puguin atracar. Per tant, jo no ho faré molt més d'estens, perquè quasi tots coneixeu el nostre projecte, és la nostra intenció. En aquest moment tenim 21 botigues muntades. Hem de reforçar moltíssim bé el que és Menorca i Balears. Perquè si nosaltres volem anar a vendre-ho fora, doncs, evidentment els primers que ens han de creure són nosaltres. Si nosaltres no ens ho creiem, tindrem dificultats per vendre-ho a un exterior. Però us puc dir que tant com anem avançant, tant com anem fent i tant com anem xerrant amb gent, a tothom li encanta la idea de que un grup de gent entusiasta, conscient i decidida disposi de lluitar per això. I tothom està dispost a ajudar. Jo que he de venir d'Andorra, Andorra és un altre món, vostès ho saben on és Andorra, doncs allà potser posarem dues botigues, entrarem a comercialització directa en distribució, els ha encantat el producte nostre, els ha encantat perquè que una regió identitària com la nostra sigui capaç de posar d'acord i posar en valor tot el que té, avui per avui la gent ho reconeix. Lluitem-ho. Jo sempre dic igual, això és un viatge. No tenim avió, l'han creat. Ara tenim un avió, és petitó, té tal, però hi haurà turbulències en el vol, eh? En el vol hi ha turbulències sempre. Però els hem d'aguantar, tenim bons pilots, tenim bona tripulació, tenim gent que s'hi muntarà, tenim un bon equip. A partir d'aquí hem de fer una política de creure i, sobretot, que si d'aquí 10 anys ens tornem a trobar, que aquest 90% sigui menys. Com a què menys? No ho sé. Això és com a què vols guanyar? No ho sé. A vegades puc guanyar d'un a zero de penal en el darrer minut. O puc guanyar per goleada, dependeix. Dependirà de la sort que tinguem, perquè qualcú ha parlat del factor sort, és important el factor sort, però la sort és estar, eh? És estar, és tenir criteri, és tenir pla estratègic i, sobretot, generositat. Ja que tenia generositat, perquè els menorquins, que això que és tan difícil que ens entenguem, amb una mica de generositat i de voluntat, és possible. I jo ho deixaré aquí, sincerament. Bé, doncs moltes gràcies per la teva intervenció. Seguim i creiem que serà interessant potser fer Christian, més relació comerç-tecnologia, i després d'acabar amb la Marta, més tocant de peus de terra i amb la paraula més física pròpiament, així ho englobarem tot i anirem entrellaçant. Doncs si et sembla, endavant. Doncs primer de tot un plaer estar aquí, en aquest espai, en aquest context. Jo per intentar continuar una miqueta i donar una mica de context, alguna de les preguntes que moltes vegades es fan és què està passant o què ha de passar perquè realment un negoci, una iniciativa, un nou projecte pugui funcionar. I de fet, després de molts anàlisis i sobretot després dels últims anys, hem pogut detectar que hi ha com 6 factors que condicionen realment que un negoci pugui funcionar o pugui canviar o pugui entrar en aquest procés que moltes vegades se li diu digitalització. Quan hem entrat en un context de digitalització, sembla que a vegades tot és tecnologia i no tot és tecnologia, perquè en cada entorn, en cada espai, en cada sector, el que s'ha de fer o el que passa és totalment diferent. Jo començaria també amb un previ, i quan parlo amb molts emprenedors, intento diferenciar una cosa i és la diferència entre evolució i revolució.
vivim en un moment on sembla que les coses han de canviar de manera radical. I sembla que el que hem fet fins ara no serveix, i sembla que hem de fer canvis de 180 graus, i sembla que ho hem de moure absolutament tot, i la resposta és, en molts casos sí és així, en molts casos està passant això, en molts casos els sectors i certes empreses i certs productes estan fent canvis radicals, però en altres casos estem en un moment i en un context tan ràpid i tan àgil que petits canvis, petites variacions en el nostre producte que ens permetin adaptar-nos a aquell mercat poden ser realment el motiu pel qual fem aquest punt d'inflexió en el nostre negoci. I això és molt important entendre-ho, perquè si no ens enfonsaríem si creiéssim que cadascuna de les empreses que teniu vosaltres ho ha de canviar tot. No, s'ha d'entendre quins són els punts que poden canviar, que poden arribar a condicionar. Jo parlaré de sis. Primer de tot, l'usuari, el client, la persona. Això va de persones. I quan parlem de persones va que darrere de cada producte que es ven hi ha una persona i que aquestes persones, i parlem de moltes de les noves generacions, són generacions que pensen totalment diferent. Pensen diferent, interactuen diferent, tenen valors diferents, i això és importantíssim, tenen valors diferents. I això ens obliga a no només entendre com són aquest tipus de clients, que moltes vegades podríeu arribar a pensar vull veure, vull percebre, vull informar-me sobre com són les noves generacions que venen. Això no teniu l'obligació de fer-ho, però sí que teniu de fer-ho dels vostres propis clients. Perquè un dels errors més importants que estan cometent moltes empreses és no entendre qui és el seu client. I moltes vegades, algú tan bàsic com que entri un client a la teva botiga i pots una botiga online o pots una botiga física i que quan hagi comprat li diguis, perdona, puc fer-te una pregunta? Per què m'estàs comprant a mi? Quin és el motiu pel qual estàs comprant això aquí i ara? Perquè quan aconsegueixes averiguar tota aquella informació i aconsegueixes tenir informació suficient com per entendre el motiu que has devingut aquella compra, pots començar a projectar les següents accions que faràs per realment poder fer gran tot allò. Les empreses tecnològiques, la gran diferència que hi ha entre les empreses tecnològiques i les empreses més tradicionals és que nosaltres la informació la tenim com el centre, com a l'eix central. Nosaltres necessitem mesurar absolutament tot, tot i tot, perquè això va de números. I quan va de números, no només va de números la transacció econòmica, va de números fins i tot el perfil i el talent que estàvem parlant. Nosaltres, avui, no ens importa quan fitxem a gent on han estudiat i moltes vegades no ens importa tant l'empresa d'on han vingut. Ens importa aquells skills personals que permeten veure com afronten aquells problemes que hi ha a dintre d'una empresa. I això vol dir com tenen aquesta qualificació més metòdica, i quan parlo de metòdica és de, en base a uns números, intento minimitzar o intento aquelles hipòtesis que siguin el menys hipòtesis possible, sinó portar-les als números. Per tant, quan parlem del client, vol dir que és un client diferent, que consumeix diferent, que necessitem preguntar-li i que si aconseguim que molts clients ens comprin, automàticament és quan comencem a tenir un model d'èxit. Per tant, algú tan bàsic com una empresa que no hagués fet cap tipus de canvi de qualsevol tipus i tingués molts clients, seria una de les empreses que avui podria venir aquí a parlar d'èxit. Soc una empresa que té 2 milions de clients i, per tant, doncs, soc una empresa d'èxit. Només el client podria ser un motiu pel qual canvia. Per tant, una gran revolució en el sector en el que vivim és convèncer molts clients. Segona cosa, el producte. I aquí entrem en una dinàmica complicada i és, jo crec, que el gran repte que hi ha en moltes empreses. Us explico un detall, perquè moltes vegades el gran problema que hi ha és que quan et fiques a pensar, jo porto 25, 30, 50 anys fent les coses i un producte determinat, no plantejo què he de canviar el meu producte. És que ni m'ho plantejo. Penso com vendre'l d'una altra manera, però no penso si és el producte adequat que he de vendre. I això és algo que és un canvi que no és que hagi de fer una empresa petita, és que una gran empresa, i no us puc dir la marca, però una empresa, un grup automobilístic que estaria entre els 3 més importants del món, estava en una consultoria fa unes setmanes i ells estan treballant ja, ho estan fent ara, en no vendre cotxes.
és el seu negoci, no vendre cotxes. I avui tenen milers de persones i tota la seva compta d'explotació, el 95% de la seva compta d'explotació es basa en vendre cotxes. I avui tenen a tota la estructura treballant perquè saben que no vendran cotxes. I això ho podeu fer ara o ho podeu fer quan porteu un any perdent diners. Però ho haureu de fer, perquè és molt important entendre que és molt difícil que el vostre producte sigui sent el mateix exactament d'aquí un any, perquè la persona, el consumidor, acaba sent diferent, perquè hi ha molts contextos que van avançant i, per tant, en aquest punt és importantíssim entendre quin és el valor afegit que jo tinc en el meu producte. Si vosaltres no sabeu trobar un valor afegit diferencial, aquí és on haureu de començar a treballar amb aquest abans d'invertir en aquell punt. Tenim una cosa molt interessant relacionada amb la comunicació i és que moltes vegades, i això és una cosa que es parla de... hi ha un concepte molt interessant que es diu market sophistication, que és la sofisticació del mercat, i és que això ens condiciona en veure com de preparat està el mercat per rebre aquell producte. És a dir, com de madur és aquell mercat per al producte que jo estic donant. Una de les marques referents en market sophistication és, ha sigut durant els últims 15 anys ha sigut la marca Apple. Hi ha una anècdota molt interessant i és la primera vegada, ara, just fa 10 anys, que van vendre el primer iPad, va sortir l'iPad al mercat. iPad, com us podeu imaginar, era una autèntica revolució i era dels primers que ho feien. I l'anunci publicitari de l'iPad era ara ja podes leer tu periódico cada mañana, i sortia el New York Times ficat a l'iPad amb un cafè. I aquell iPad era molt intel·ligent, aquell iPad ja rebre mails, aquell iPad ja podies navegar, aquell iPad ja podies fer moltes coses. Però la gent d'Apple va entendre que el motiu pel qual la gent acabaria comprant i gastaria 600 euros en aquell moment, 700 euros amb un aparato que no havia utilitzat mai, era perquè li ajudaria cada matí a poder fer-se un cafè a casa i llegir el diari. Algo tan bàsic com allò. Què vull dir amb això? Que és molt important saber adaptar el missatge del nostre producte. Mateix producte, diferent missatge. Mateix producte, diferent client, diferent missatge. I amb això, ahir ho parlàvem des de Hawkers, us podeu fer una idea, nosaltres podem arribar a tenir 3.000 creativitats diferents movent-se per la xarxa, perquè el missatge en el qual nosaltres, quan volem vendre una ullera, li volem dir de manera diferent a cada persona, en cada context i en cada canal. És a dir, hem d'intentar treballar que la gent és molt exigent amb el que compra i li hem de dir exactament el que vol. Què vol dir això? És que, i jo soc fundador d'una empresa que ens dediquem a vendre hores d'hotel per tot el món, i per tant el turisme, soc un apassionat del turisme, i jo estava sentat allà i pensava, clar, tu et planteges com a espai, tens aquest espai i penses... Clar, jo no puc canviar moltes coses d'aquí, no? Els moviments que hi ha és complicat, però sí que es pot entendre el mercat. Avui tenim a nivell global una macrotendència de gent que és fanàtica de l'esport, que es dediquen a gastar-se cada any milers d'euros en poder anar a fer carreres d'un lloc a l'altre i aconsegueixen moure tota la família. I són aquests motius. I això, l'únic que necessiten és un espai que s'aconsegueix fer qualsevol ciutat plena d'edificis, com no podria arribar a fer una illa com aquesta amb tot el que pugui representar? Què vull dir amb tot això? Hi ha macrotendències al mercat que ens ensenyen a poder adaptar el producte a això. En el turisme hi ha hagut una gran revolució en els últims anys i ha sigut com hotels a Barcelona. Un dels exemples que jo fico sempre en algunes xerrades és com un hotel com la cadena Accel Hotels ha focalitzat el seu turisme amb un concepte gay-friendly que aconsegueixen la taxa d'ocupació més alta d'hotels a tota Barcelona. La més alta, perquè això no parla del moment quan hi ha un 46-52% d'ocupació a Barcelona. Han aconseguit professionalitzar-ho tot i especialitzar-se tant que, tot i que hi hagi menys gent, arriben a un col·lectiu que és tan concret i han treballat tant perquè aquell col·lectiu estigui còmode en les seves instal·lacions que van tots a les seves instal·lacions. Per tant, s'han especialitzat. Especialització com a manera de que el nostre producte tingui aquest valor afegit per poder créixer. Tercera cosa, i aquí ja començaré a anar molt més ràpid, el tema de la distribució. Vivim en un món que està totalment intermediat. I això és així. És a dir,
comencen a haver players que comencen a ficar-se a dalt de tot de l'equació, és a dir, que saben arribar al client, que es gasten molts diners, que quan busques a Google són els primers que surten i, per tant, comencen a fer-se molt grans i a tenir el control total del mercat. I jo m'ho trobo en el sector hoteler moltes vegades, quan ens diuen, ostres, és que clar, és que les comissions de Booking.com són altes i... Booking, cada dia s'està gastant 1,5 milions d'euros a Google AdWords. Cada dia. Per tant, quan passa això, vol dir que captar un client que vingui a un hotel a Menorca és molt car. És molt car i és molt complicat. I fins i tot us diria un il·lus pensar que els clients vindran a la meva web a comprar-me el meu hotel. Això no va així. No va així. Vol dir que he de renunciar als meus clients directes? No. Vol dir que has d'aprofitar Booking perquè vingui el client per primera vegada al teu hotel i que quan arribi al teu hotel sàpigues, ja inclús abans que arribi, què puc fer perquè la teva estada sigui millor. Necessites que vingui a buscar-te a l'aeroport? Hi ha alguna cosa que pugui arribar a ajudar-te de manera complementària? Et puc ajudar amb alguna excursió? Perquè aquesta experiència és la que fa després que ja no vulguin a Booking a buscar. Vaig a l'hotel que m'ha tractat tan bé. Per tant, comencem a entendre que aquella marca que em fa competència en un moment determinat i que m'està traient un 18% o un 20% de la comissió és la manera de poder tornar al principi de tot el que us explicava, de parlar amb el client i entendre com puc arribar i com puc continuar sent millor perquè els clients vinguin després de manera directa. I això vol dir que fem una web i venem directes. No. No fem una web i venem directes, a no ser que tinguis clar que costarà molts diners, que això no és gens fàcil i que segurament no és la font a la que has d'aconseguir diferenciar-te. Segurament el que has de fer és que el teu distribuïdor vulgui comprar-te el màxim possible. El que has de fer segurament és que el teu distribuïdor guanyi el màxim de diners possibles. Hi ha casos en el sector digital que marques, hi ha una marca de rellotges que està facturant vora 600 milions d'euros a l'any i van decidir fer una cosa, van decidir un rellotge, treure'l al mercat per 170 euros per rellotge, i el cost del rellotge més o menys podia estar entorn dels 10 euros. 170 euros, això lògicament no ho pot fer qualsevol, ho has de fer gestionant una bona marca, un bon packaging, val més el packaging que el producte, el director de comunicació que tens, el director d'art, tot això, li comences a donar valor. I què van fer ells? Van agafar i van dir-li al distribuïdor, a tota la gent que venia al meu rellotge, que a mi em costa 11, jo te'l venc a 25, tu l'has de vendre a 170. Com? Sí. De 25 a 170, és tot per tu. Els punts de venda, el seu rellotge era el primer. Estava davant de tot, perquè guanyaven molts diners. El rellotge era xulo, funcionava, va començar a moure's, i què van fer ells? Van quedar-se esperant, això es va anar fent gran, i el canal digital era seu. Per tant, cada vegada que venia un client i comprava 170 en el seu canal digital, estaven guanyant vora 150 euros, cosa que els hi permetia poder arribar a fer una comunicació molt atrevida amb canals molt cars, perquè el cost d'adquisició d'aquell client era alt, però molt més baix que el que guanyaven per cada rellotge. Per tant, la nostra distribució pot ser un aliat importantíssim. No intentem competir amb Amazon. Aprenguem d'Amazon. Aprenguem d'Amazon, perquè si el nostre competidor és Amazon, tenim un problema amb el producte. El tenim, perquè si el que volem vendre és un producte que Amazon hi ha 15 més, no podreu sortir-ne endavant, a no ser que comenceu a baixar preus, cosa que hi haurà algú que podrà baixar-los més que vosaltres. Segur, perquè sempre hi ha un boig al mercat que està acceptant perdre diners per tot això. Per tant, importantíssima aquesta part. La quarta, legislació. Ojo amb la legislació, perquè està impactant de manera directa. I us poso un exemple en el turisme, que és una cosa que ha sortit avui. Depèn com es legisli un ús d'Airbnb a Balears, us impacta de manera directa a l'illa. Directa. Per bé o per dolent, com es vulgui. Per bé o per dolent. Per què? Perquè és una sèrie de gent que gestiona milions de persones que volen venir a llocs espectaculars i amb això teniu una cosa increïble i és que això no podrà competir, molts destins no poden compartir ni de lluny amb el que teniu aquí.
Per tant, imagineu-vos, quan sumeu aquesta equació de que s'incrementin molts espais per anar a dormir, que vol dir que sumen en bitllets d'avió d'ofertes, jo no sé si ho veieu aquí, però a mi a Barcelona m'impacten amb Menorca des de 20 euros com Vueling. A mi m'impacten amb això. I, per tant, si m'impacten amb Menorca des de 20 euros com Vueling, heu de saber que gent que treballa amb mi, que cobra a 900 euros, que estan fent pràctiques, a 29 euros és el destí on vindran, a Menorca. Per tant, abans sentia una reflexió de... És que ve gent que... Home, per suposat, igual que ens passa a Barcelona. A mi, quan a Barcelona escolto molta gent que m'explica no, és que hem de pujar el nivell del turisme. Bueno, vale, però aleshores, quan vas a l'aeroport i ens trobem a quatre aerolínies que han muntat el seu hub a Barcelona i la seva proposta de valor és el low cost, això no podem... Hem d'intentar treballar-ho. Per tant, quan hi ha un destí com aquest, que és tan espectacular, o com Barcelona, que és un destí molt espectacular, o ho acompanyem amb tot i els grans agents són els que participen en canviar això, o, lògicament, serà difícil entrar-hi. I per acabar, complicitat amb els grans agents, què vull dir amb això? Gent que interactua, que són agents de la societat i que estan participant de manera directa o indirecta, poden arribar a fer el que se li diu game changers. Us poso un exemple pràctic. L'economia col·laborativa, el concepte del car sharing, compartir cotxes entre particulars, és algú que està funcionant moltíssim. Està funcionant moltíssim. Sabeu quin ha sigut un dels punts de canvi més importants en aquest context? Ha sigut quan les grans asseguradores, estem parlant d'empreses que mouen milers de milions, han entès que l'assegurança del cotxe es pot ficar en qualsevol cotxe, tot i que no sigui seu. Jo tinc 35 anys i quan jo tenia 18 el meu pare no em deixava el cotxe perquè em deia que era impossible que l'assegurança em pogués arribar a cobrir perquè anava directament pensada pel conductor i el segundo conductor i si te pongo de segundo conductor a mi me suben el seguro i tenim aquí un lío. A dia d'avui, les assegurances ja no entren en això. Ja no entren en això. Les assegurances ja entren amb la dinàmica de que el cotxe el pot agafar qualsevol. I les grans empreses de cotxes ja entren amb la dinàmica que per obrir el cotxe l'únic que hauràs de baixar-te és una app perquè el puguin agafar els teus amics si volen, no sigui ni el cotxe teu, perquè no volem propietat. Torno a la primera part, dintre dels valors de les noves generacions, la propietat ja no és important. La gent que treballa amb mi, molt jove, és que ni es planteja comprar-se un pis, és que ni s'ho planteja. No té cap tipus de problema. És més, ja han après que la seva independència serà me voy a una habitación y mi cambio a irme a un piso es porque conozco ya un novio o una novia que me permita compartir piso. Anar a viure junts, sol, a Barcelona, això és una cosa que les noves generacions és que no, ni ho volen, els és absolutament igual. I tenir un cotxe els és absolutament igual. Què vol dir? Comencem a entendre tot això que està canviant. Comencem a entendre tot això i quan parlem de la joventut, per què ha de venir aquí la joventut, comencem a entendre per què és. I acabo directament ja amb la tecnologia, que és l'últim punt. Tecnologia és simplement una utility. És així de fàcil. Tecnologia ens ajuda a poder, totes les coses anteriors que hem parlat, a poder-les portar endavant. És una manera de poder avançar? Per suposat. Tecnologia significa saber qui ha vingut a la meva web, significa poder mesurar absolutament tot, significa poder tenir canals directes, significa, doncs, si tinc un Instagram per poc més que un Instagram, poder vendre a través del meu Instagram, significa poder tenir, a dia d'avui, amb dos dies i sense passar per banc, un TPV per poder cobrar, significa tot. La tecnologia ens ajuda en tot, però no és la solució. No és la solució. Qualsevol marca que pensi que la tecnologia és la solució està equivocada. La tecnologia t'ajudarà a poder arribar a aquella solució que tens. Per tant, és purament una part de camí. I per acabar directament, una de les coses jo crec que reflecteix molt bé una mica com han de ser les polítiques en tots els aspectes. En una reunió a Barcelona, una de les coses que està passant a Barcelona és que està sent un pol d'atracció de tecnologia, de start-ups, s'ha posicionat com una dels quatre punts més importants a Europa a nivell de desenvolupament de noves empreses i start-ups. I està venint molta gent de fora. Està venint gent de fora a viure. I algunes reunions que fem amb la Generalitat i gent que està implicada en això i deia, escolta'm, com podem fer que vinguin més, no? Com podem fer? I els explicava l'anècdota.
una empresa molt coneguda que estava plantejant-se venir a Barcelona, està en aquest procés, molt coneguda, estem parlant de centenars i centenars de llocs de treball nous, centenars, i per omplir portada de diari, el fundador i el CEO, parlant amb ell, la seva preocupació era el col·le dels nens. La persona que decideix on va l'empresa, la seva preocupació era el col·le dels nens. Què vull dir amb tot això? Parlem de persones. Parlem de persones. Al final del dia, les preocupacions que poden haver són les persones. Quan decidim els nostres productes, són les persones. Quan parlem amb els nostres proveïdors, són les persones. I per tant, importantíssim, acompanyant amb l'ètica, entendre que al final del dia hi ha una persona. I això és tot. Moltes gràcies. Gràcies. Tela, no? Déu-n'hi-do. Doncs endavant. Bueno, en primer lloc, voldria agrair al Consell Insular per haver-nos convidat a participar en aquests diàlegs en aquest lloc tan magnífic, perquè és espectacular. La veritat és que el meu primer gran repte és parlar a l'última després d'aquestes taules rodones amb aquest nivell i amb aquestes intervencions tan altes. Intentaré no repetir-me, però sí que han sortit molts conceptes que afecten a la indústria, afecten al turisme i també afecten al comerç. El comerç de Catalunya, jo parlaré del que conec, que és el comerç de Catalunya, però després de parlar amb el conseller i de parlar amb les companyes de l'IDI, crec que també són reptes al comerç que estan a les Illes, que estan a Menorca i que estan a Catalunya. Què ens passa? Nosaltres ho tenim molt clar, la Generalitat, i sempre comencem així. Nosaltres volem un model de comerç sostenible, equilibrat i competitiu. Les tres coses, no una darrere i l'altra, perquè és que si no, no anem endavant. Nosaltres a Catalunya diem, vale, tenim més de 100.000 establiments comercials, tenim molts problemes, per exemple, en molts municipis. Tenim el 52% dels municipis que tenen menys de 10 establiments comercials. Tenim un risc de desertització comercial molt important. Això ho estem treballant perquè ens preocupa moltíssim. Però hem de dir, som el 16% del PIB i donem ocupació directa a més de 500.000 persones. Per què donem aquestes dades? Perquè ho vull lligar amb un dels grans reptes que tenim al comerç i a què hem vingut aquí a parlar, que és el prestigi del sector comercial. Què passa? Sempre quan surten notícies, i el Bartomeu també n'ha dit, oh, és que no venem, no sé què, quan parlem de comerç als diaris en comuniquem és aquell tancat, quan hi ha fòrums de comerç, és que tot va malament. No, escolteu, jo no he sentit mai cap, per exemple, jo que sé, el sector financer que digui, uf, anem fatal, tancarem... No, nosaltres mateixos hem de donar prestigi a aquest comerç, a aquest sector que és tan important per a les nostres economies i que realment està creant vida i està cohesionant les nostres ciutats i els nostres territoris. Què ens passa? Aquí ja s'ha parlat molt. Què ha de fer el comerç de proximitat? Ha de vendre valor, ha de vendre experiència. Ja no només venem producte, venem molt més. I aquí el que deia el Christian, estem parlant de persones, persones, persones. Nosaltres tenim en el comerç de proximitat aquest contacte amb les persones i tenim una informació que l'hem de fer servir. I hem de tenir una gent que treballa al comerç amb actitud, amb actitud, que tingui aquest valor. I estem en aquest format de roda que sous baixos, manca d'actitud, estem agafant que potser estem al comerç no, sense cap tipus, entre cometes, de vocació pel comerç. I això ho hem de canviar. I ho hem de canviar amb formació, amb assessorament, amb acompanyament. Aquí les administracions públiques tenim un rol important. Ens hem de creure que som un sector important i que l'hem de prestigiar. Altres grans reptes que per nosaltres té el comerç, el sector comercial, avui en dia. Hem de ficar-lo als plans de ciutat. No pot ser. Està claríssim que aquella ciutat que es creu el comerç, aquell poble que es creu el comerç, que es fica en el pla de ciutat, tenim un comerç molt més innovador, menys desertització, menys una densitat comercial molt més alta. Creiem-ho. No vull parlar gaire de transformació digital perquè després del Christian aquí em fa una mica inclús de respecte,
Però sí que nosaltres, quan parlem amb els comerciants, amb els empresaris, perquè nosaltres els diem és que sou empresaris, encara que el 50% siguin unipersonals, tu tens una empresa, i ens diuen, el 30% ens diu, és que això de les noves tecnologies, a mi jo no sé per on començar, jo no sé com aplicar-les. Escolta'm, no pot ser. El món ha canviat, nosaltres necessitem les noves tecnologies com una eina, no és un enemic. Plantegeu-vos-ho al revés, és una eina pel front office, però també és una eina pel back office. Tu has de conèixer el teu client i utilitzar aquestes dades, perquè internet, els pure players online, les estan utilitzant, i les estan utilitzant tant com poden, i les estan utilitzant molt bé. És que l'e-commerce ens està matant. No, a veure, puc parlar dels percentatges a Catalunya. El 6% actualment és comerç online. El 94% és comerç en establiment físic. Tenim-ho clar. Canviaran el rol? Sí. Has d'estar a internet? Sí. Si no estàs a les xarxes socials, no existeixes. Però tingues aquesta estratègia de saber com hi has d'estar i on vols anar? Quin és el teu objectiu? No, és que jo m'he muntat un Facebook o m'he muntat un Instagram o... No, no, jo ara em faig un marketplace, ahir ho parlàvem al vespre. Però per què? T'has plantejat qui ets i on vols anar? Utilitza les eines digitals però com una eina, d'acord? I no tinguem por, perquè el que es parlava abans de que parlava el José Antonio de fidelització, els consumidors, cada cop som més infidels. Nosaltres mateixos som infidels. Avui comprarem aquest bolígraf a la papereria del costat i demà el comprarem per Amazon o el comprarem per online o el comprarem en un altre canal. Som omnicanals i som molt diferents. I ojo, molt important el que ja ha sortit aquí a la taula, el comportament dels joves. Els joves no tenen cotxe, no tenen casa. Jo parlava l'altre dia amb una directora de recursos humans d'una empresa important i em deia, a mi no hi ha cap problema. Cada cop traslladar gent d'altres comunitats autònomes que vinguin a treballar a Catalunya és més fàcil. Jo els hi pago la mudança. Això fa 10 anys era impensable. Diu, ara em venen amb 5 caixes. Diu, i 5 caixes més molt econòmic. És una anècdota. Però és veritat, els joves cada cop tenen menys, entre cometes, el que nosaltres dèiem, i més els que som de poble, home, jo sense cotxe no puc anar pel món. És important. Han canviat completament els seus valors. Ho lligo una mica amb el que deia la Sílvia. Tenen un concepte de responsabilitat social molt gran. Penalitzen a les empreses que no tenen valors. Nosaltres, la nostra generació, bueno, ens agrada que hi hagi uns valors. Ells no. Ells és penalitzar-ho. No portes uns valors, no et compraré. Davant del mateix producte aniré l'altre. Evidentment, models de negoci competitius. Les empreses hem de ser competitives. El món genera molt ràpid. Ja no venem productes, venem valors i venem serveis. I una altra cosa que sí que voldria entrar, que és molt del comerç, és la professionalització de les associacions de comerciants. Això és un punt que potser no s'ha tractat tant. Tenim un teixit associatiu molt ric, però també és molt poc, entre cometes, professional. Aquí ha sortit, ho ha parlat el David, ho ha parlat. Ficar dos menorquins d'acord és difícil. Ficar dos associacions de comerciants, no us ho vull dir, ens trobem en municipis de mida petita que tenen 9 associacions de comerciants, que cadascú tira pel seu cantó. Estem parlant que ho tenim molt clar, i jo crec que el Consell Insular ho té molt clar, perdoneu-me, la Generalitat de Catalunya ho té molt clar, és models de cooperació pública o privada. Però els privats també hem de treballar en col·laboració, perquè és que si no avancem. Ens estem ficant, entre cometes, uns pals a les rodes. A vegades nosaltres el que fem també és observar molt la gran distribució. La gran distribució no fa les coses perquè sí. Per què tota aquesta gran distribució està tornant als centres de les ciutats? Perquè la proximitat és un valor amb alça, però amb alça vol dir en majúscules. Si tu mires a Google el concepte cerca de,
cada any s'incrementa un 150%. Tothom busca proximitat, busca valor. I la gran distribució, això, els de comunicació ho fan molt bé, la taula abans que s'ha parlat, ens estan agafant aquests valors de proximitat, de producte, ho parlàvem ahir també. Per què tota la gran distribució? No, no, el producte del territori. Perquè saben que el consumidor està buscant això. Per tant, nosaltres, com a comerç de proximitat, tenim uns grans valors que estan de moda i no podem deixar-los a passar, perquè si no ens els estan apropiant. Nosaltres l'altre dia fèiem el primer congrés professional d'artesania i el fèiem a Barcelona, i un consultor els va dir molt clar als artesans: teniu un producte fabulós, però és que se us estan apropiant del valor artesà altres gent que podem discutir el seu concepte d'artesania. Nosaltres aquest valor de proximitat, aquest coneixement del client, perquè el que deia el Christian amb les xarxes, el que es fa és captar informació, la gent que tu connectes directament cara a cara amb la persona, el tens. Per tant, l'hem d'aprofitar i l'hem de posar en valor. Molt bé, perfecte. Merci. Si us sembla, la plantejarem tres preguntes, potser una mica dirigida, segmentada, permeteu-me, a cadascun dels ponents, i després farem un debat obert perquè tothom pugui participar-hi, o inclús si algú vol intervenir ara mateix, afegir alguna qüestió, el que sigui. Bartomeu, un cop ens has explicat... T'han demanat paraula, Ostres, imagina't quin discurs més bo que tinc. Molt bé, perfecte. Hola, moltes gràcies. Permet-me que jo continuï amb la ponència que fes a darrere. Jo et vull fer una petició, un dubte que tinc. Creus que l'administració hauria de limitar l'accés d'empreses grosses, tipus Mercadones, en els centres municipals? A veure, jo tu no... Tu llens com així com a... Jo tinc perfil tècnic, Jo només et puc dir el que fem a Catalunya. Sí, ho limitem. És a dir, en Mercadona, que, a veure, que és un grup empresarial amb què nosaltres hi tenim molt bona relació, però que, evidentment, tenen uns determinats, entre paràmetres, que ells tenen, doncs, uns X metres. Nosaltres, a la Llei de Comerç Catalana, això ha de tenir una llicència i a el que és la trama urbana no està permès. Ara, clar, un cop et ve un IKEA i et diu: no, jo ja no vull estar a la perifèria i vull estar al centre de la ciutat amb un format molt més reduït, això ara com ara ho poden fer. Però és que no ho fan perquè sí. La perifèria com a lloc per anar a passar els joves. Si jo no tinc cotxe, com puc anar a un centre comercial que està a 5 quilòmetres del centre? Ells estan tornant perquè ho estan veient. Nosaltres tenim, com a Generalitat, limitat tots aquells equipaments de més de 2.500 metres, etcètera, etcètera. Però quan ells entren a les regles del joc de dir: jo puc amb un format de 500 metres quadrats, doncs sí, poden estar, i estan tornant, i estan entrant tots a les ciutats, perquè és el que la gent està buscant. Però sí, els centres de les ciutats hem intentat protegir-los, perquè nosaltres creiem en aquest model de ciutat compacta. Jo t'ho dic perquè és un poc irònic, no? Tots volem comerç de proximitat, però amb una anem a comprar en Mercadona. És bastant contradictori. Sí, tenen el 25% de la quota de mercat, això no t'ho nego, però també et diré una cosa, i això no ho hauria de dir jo, però estan treballant molt, molt bé, ens van explicar el canvi d'estratègia que estan seguint, de com estan introduint cada cop més el producte del territori, com estan escoltant, ells en diuen laboratoris de clients, els hi passen 400.000 persones cada any en aquests laboratoris, ojo, no és d'això, estan escoltant el consumidor i estan fent un canvi per oferir-li el que vol. Per tant, no ens podem nosaltres, com a comerç de proximitat, i sisplau, no vull utilitzar la paraula petit comerç perquè a mi no m'agrada gens, perquè ens hem de creure que som grans, hem d'agafar i dir: nosaltres coneixem el nostre client, som el que més el coneixem, i hem d'oferir-li, i hem de canviar-li, i hem d'anar a oferir-li el que vol, perquè si no, ells ho estan treballant molt bé. Jo
m'havia apuntat valors i ètica com a venedors i com a compradors. Sí. I crec que, bueno, de fet, aquesta taula ha començat amb dades de la compra de producte a Menorquia, a Menorca. Què vull dir? Que efectivament és una reflexió, perquè moltes vegades ens fiquem gorros diferents quan pensem com a venedor i quan pensem com a comprador. Quan estem nosaltres intentant a l'últim euro al nostre proveïdor i després ens queixem perquè el meu client ha entrat a la botiga, ha comprat i s'ha anat el més barat. Vull dir, és un tema que és molt important que hem d'entendre, que és clau, eh? Perquè si no, crea frustració, perquè si no entenem per què no funciona això, per què no, perquè nosaltres no ho estem fent funcionar i perquè és algo, és un moviment col·lectiu que va una miqueta més enllà. I jo comparteixo 100%, podem estar parlant moltíssim d'això, però i podem parlar de com fer les coses, però si quan anem a comprar no decidim fer un esforç amb això, lògicament no tenim res a fer, seguríssim. Allà. Hola, estic totalment d'acord amb el que has dit abans de que hem de mesurar sobretot tot el que passa amb els e-commerce i jo sóc super pro de tenir que mesurar tot i a partir de les dades que obtinguem podem prendre decisions basades en objectius, no? No subjectives. Però no estic tan d'acord amb el tema de que els joves ja no volem cotxes, els joves ja no volem pisos, no. No és així. Els joves no en podem permetre un cotxe, els joves no en podem permetre un pis. Jo no puc pagar per tenir el cotxe aparcat tota la setmana a Barcelona, a casones sense pago, és bastant difícil trobar-les. Teniu bones comunicacions en temes de transport públic, però potser s'està empobreint, no?, la població i per això no es pot permetre tenir cotxes o tenir pisos. Si tu li dius a un jove, Tom, don un cotxe i un pis, no crec que preferesquin compartir pis i compartir cotxes. Jo comparteixo molt això. De fet, les dades diuen que els millennials, pensem que els millennials són els que avui tenen 35, ja són millennials, per edat, 84, són millennials. I diuen que els millennials saben... volen un 4x4 el abans possible. És a dir, que jo m'ho trobo, la meva generació és molt millennial, però si me puedo comprar un 4x4 grande, el compro. Què vull dir? Comparteixo totalment això. És a dir, al final és un fet d'acceptar o adaptar-te a la situació. Què està passant? Que aquesta adaptació a la situació ve acompanyada de moviments empresarials que fan que aquesta adaptació sigui molt més fàcil. Ja et poso un exemple. A dia d'avui, doncs, tens a Barcelona empreses que el que et permeten és o aparcar més barat perquè fas que tu pagues 120 euros al mes, però com surts pel matí i algú que entra pel matí i fa que algú comparteixi la plaça amb tu, que el cotxe no hagis de tenir cotxe perquè puguis moure't d'un lloc a l'altre, que a Barcelona comencin a entrar sistemes de transport interurbà que siguin complementaris, que l'habitació, el pis que tu tens llogat o l'habitació que tu tens llogada, ja no hagi, llogar una habitació no sigui tan raro com abans, sinó que ara ja tens una aplicació que és un Tinder de companys de pisos, per lo que ja sé que no aniré a una habitació que em trobaré a tres que fiquen la música alta perquè sé que estan en època d'estudis com jo. És a dir, efectivament, el que està passant és que de l'acceptació d'una situació que jo, sent positiu, penso, jo prefereixo això, perquè al final és més difícil aconseguir a dia d'avui que canviï els sous a curt plaç, que no que la gent que està en aquesta situació pugui arribar a entendre i a buscar alternatives. I jo crec que ho hem fet tots. És a dir, deixa'm que et posi un exemple, ho parlava abans d'ahir amb uns amics, que tenim una amiga que s'ha anat a viure a Austràlia i està treballant allà d'algú que aquí, vamos, és que no treballaria a la vida. A la vida treballaria això. Però què passa? Surts fora de la teva zona de confort i, per tant, baixes les expectatives, ets una mica més realista i si tu parles amb ella et diu és increïble, estic a l'altra punta del món, estic coneixent gent, és genial. Per què? Perquè tenim una capacitat d'autoprotecció, de buscar les coses positives, cosa que diu molt d'aquesta societat que tenim de que pugui ser positiva. Si això ho acompanyes amb intentar voler-ho canviar,
I tornem a lo mateix de l'ètica anterior. Si tu vols que et paguin més, però després vas a buscar l'euro i no compres un paquet perquè t'estan cobrant el transport a casa, fa que l'empresa contracti gent cada vegada més barata per portar el transport a casa, el sou cada vegada és més baix, i entrem en una roda on efectivament és molt més complicada del que pensem. Però per acabar, comparteixo amb tu que és més el que tenim que no el que ens agradaria, però la gent ho accepta. A baix, fa estona que tenen la matxacada. Això és genial, eh? Això és una cura total. Sí. És estupendo, molt bé. Gràcies. En primer lloc, quiero agradecer al Consell Insular per esta jornada de comercio. Yo soy Vicente Cajuso y soy presidente de la Asociación de Comerciantes de Menorca. Yo lo que echo de menos en el comercio es que esto no se haga más a menudo, es decir, porque falta concienciación del consumidor en general, de los menorquines, de los clientes de Menorca y también de los comerciantes, es decir, que nosotros también tenemos parte de culpa. Y esto es necesario comentarlo. Pero yo tengo una pregunta porque no he entendido bien. Parece que un marketplace está en entredicho por parte... No, no, no. ¿Es un marketplace para qué? Y yo digo, ¿para qué? Porque es una idea que todavía estamos embrionando desde la Asociación de Comerciantes. Y yo creo que es la única manera de no dos menorquines ponerse de acuerdo, sino 50 o 100. Y cuantos más, mejor. Y colaboración público-privada también. Y me queda la duda de que tiene una opinión distinta de lo que yo creo. No, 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 perdón, ¿eh? No, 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 no me debo haber expresado bien. El que jo volia dir és, ho estava referint més a una empresa individualment. Un marketplace col·laboratiu de la mà de l'associació, evidentment. Però el que jo volia venir a dir quan he dit el marketplace què, és volguem dir, primer pensem quin és el nostre objectiu i quines són les eines que necessitem. I això era el fet. Aquesta reflexió primera de dir, tu com a empresa individual, ostres, és que m'ha vingut a oferir, m'ha passat allà una persona i em diu, ei, et muntaré un marketplace i incrementaràs les vendes. Aquesta reflexió estratègica, i aquí sí que jo crec que entreu, i aquest és el gran paper, o un dels grans papers de les associacions de comerciants, aquest acompanyament a les empreses que estan associades un cop s'ha fet aquesta reflexió de dir què hem de fer, no, no. Estic absolutament d'acord amb tu, no em dec haver expressat bé, però el que jo volia dir és hem de tenir aquest punt de reflexionar i llavors marcar les actuacions que hem de fer en funció d'aquesta estratègia que volem seguir. No, no, i estem alineats totalment. M'agrada que m'hagis fet aquesta pregunta perquè m'he sapigut molt greu que haguessis... És que tenia dudes de marketplace per a què? No. Me havia causat la duda de... Com dic marketplace, vull dir introducció d'etiquetes R. Primer, pensem allò d'aquest punt de professionalització, de què volem, quin és el nostre objectiu i on volem anar, quin client volem anar, és molt important, i llavors haurem de fer d'una forma o d'una altra, no... I jo afegiria només, quan jo comentava també el marketplace abans, o comentava el tema de digitalització, marketplace és un canal més, no? Faig un canal més per poder arribar a vendre. Això comporta unes normes, I unes normes és, per exemple, que entres en un món nou on et diria que el motiu pel qual la gent compra més en digital avui són els descomptes. La gent vol comprar amb descomptes. Llavors, què pot passar? Dic en digital, O sigui, avui agafeu els 10 players més importants del digital, els 10 més importants que facturen milions i milions i milions, i veureu que les seves newsletters cada dia, això nosaltres és que vivim d'això, 10 newsletters cada dia, i cada dia és oferta, o entres a la seva web, antes valia esto i ara vale esto, és a dir, avui en dia hi ha una majoria molt important que es basa molt en els descomptes. Aleshores, cal que tothom faci descomptes? Per suposat que no. Hi ha marques que decideixen no fer descomptes. I hi ha marques... Amazon no hace descuentos. Amazon, ja, si te fijas, ya... Amazon té una cosa muy importante, es que te hace competición entre los que venden. Es decir, no te hago descuentos porque como te... No habla de precio. No entra en guerra de precios. No, para nada, porque lo que hago es te enseño 8 y tú te vas al más barato. No hace falta que te diga que es el más barato. Es decir, su estrategia... Y no lo es del mercado. No lo es, pero ya cuando entras allí, fíjate que ya no te pone el más caro. Tú ya te vas al más barato. Y de hecho, nosotros, Amazon es uno de los primeros clientes y juega eso, juega a hacer descuento.
no es que haga descuento en la propia plataforma, es que te hace descuento a nivel global. Mis gafas de 23 te las vende a 18, no te dice que son descuentos, pero cuando tú buscas en Google Hawkers, el primero que te sale ya es arriba, Amazon. Es decir, lo que quiero decir es que la estrategia de precios no siempre tiene que ser que te digo que hago descuento, sino que te pongo el precio más barato. Puedo jugar con las dos cosas. ¿Con eso qué quiero decir? Que cuando haces un marketplace, el punto es, ¿jugamos de verdad? Sí, perfecto. Comerciants, ¿vamos a jugar de verdad? Sí. Pues entonces comenzar a preparar, porque habrá que preparar descuentos en algún momento. Y habrá que comenzar a luchar, que puede ser que no se haga, pero lo que quiero decir es que todo acompaña en comerciants, ¿volen jugar? Sí. Inversión, vamos a invertir. Bien. ¿Pero cómo? Cada mes. 500 euros cada uno. ¿Pero cómo? ¿Que tú no pagas alquiler? ¿Que es gratis? No. Pues es que en el digital tienes que pagar un alquiler igual. Porque si quieres estar en una calle buena, de la misma manera que tú decides no ponerte en la tercera calle porque no pasa nadie, en Internet tienes que pagar para tener una buena calle. Y ahí es uno de los puntos que lo único que yo digo es, ojo con las decisiones que tomamos porque pueden generar frustración. Porque como de aquí un año tengáis un marketplace que no haya generado venta y haya generado mucho trabajo, genera una frustración, no porque no se haya hecho bien o con ganas, es porque entramos en una dinámica de entender que jugamos una liga donde los grandes, nosotros como grandes, sufrimos una auténtica barbaridad haciendo una cosa que te digo, ¿eh? Hawkers ahora abre tiendas físicas. ¿Sabes por qué? Porque nos cuesta online, nos cuesta vender. Nos cuesta vender. Gente que viene de las mejores empresas del mundo, cuesta vender al precio que toca. Vale, pero es verdad que la venta online cuesta como la otra. Pero yo creo que si tenemos una tienda física, que tenemos los productos, que tenemos la inmediatez, lo necesito y lo voy a encontrar allí, pero si al mismo tiempo también podemos tener una cuota de mercado online, yo creo que es necesario. La tienda física hoy en día por sí sola, si no va acompañada por omnicanal, lo tenemos complicado. Lo comparto, pero mira lo que te diría, para fidelizar al cliente que ya tienes. Para que el cliente que entra en la tienda le digas, por cierto, la siguiente compra, o sea, que sepas que la puedes hacer aquí, porque cuando el cliente se va a casa, ya no puedes hablar con él, pero le estás dando un canal. Quiero decir que para mí hay muchas veces que el estar en digital, hay que pensar muy bien qué es lo mejor que me puede traer a mí. Y a lo mejor no hay que focalizarse en vender más, sino en hacer que nos compre más ese cliente que está viniendo, que cuando se ha ido a casa se ha olvidado y entonces puedo hacerlo. O sea, lo digo más que nada por esa parte de que el planteamiento pueden ser muchos, porque lo digo porque nosotros nos volvemos locos con los costes de adquisición y lo que cuesta que venga un cliente a comprarte, ¿eh? En cambio, cuando un cliente ya te ha comprado, es muy fácil poderte comunicar con él y decirte, oye, hoy tengo este producto, porque llega su email, le puede abrir, hay confianza. Yo creo que ahí es uno de los puntos. Simplemente lo digo como consejo, ¿eh? Que el año que viene nos encontramos aquí. Nos han engañado los programadores, que nos han vendido una web y no vendemos. Y es por eso. Gracias. ¿Hi havia alguna mà aixecada? Pot ser? Aquí, em dona aire, perfecte. Aquí davant, a primera fila. Jo volia fer una pregunta al fil de la pregunta que també s'ha formulat fa un moment sobre l'adquisició no per part dels millennials d'objectes i també com veieu o quina repercussió pot tenir això sobre la nova compra. I ho faig amb un estudi que vaig veure fa 2 anys sobre a Gran Bretanya, per tant té un biaix i bueno, és una mica discutible, però els resultats eren la generació baby boomer, els meus pares, tenen de mitjana, tenien en aquest estudi 1,5 cases. Vol dir que era bastant normal néixer i morir a la mateixa casa. La meva generació, que és la generació X, ja fa un canvi molt, molt bèstia. Ja és entre 4 i 5. Jo la trenco per molt, però bueno, en general, si feu una mica d'anàlisi, llavors vas canviant de casa com qui canvia d'estatus, no? Comences aquí, llavors fas com una escala social i acabes a la segona residència a la Costa Brava. L'estudi deia la projecció dels millennials, de la generació Y, és 20. Jo vaig dir, 20? Clar, si tu tens 20, si tu tindràs 20 cases, si és cert, no ho sé si és cert, si tu tindràs 20 cases, ets un nou caçador-recolector. No? Hi ha els sedentaris, això, són neonòmades. Si ets neonòmades, o sigui, és un if, eh? Si això és vàlid, o potser no ho és, eh? Potser tens raó tu i no, i tothom vol reproduir el model dels papes del 4x4 i de la casa bona. Però si l'altra hipòtesi és certa,
com afecta això al e-commerce? És a dir, si jo cada 4 anys m'he d'estar canviant de casa, tampoc vull tenir coses, no? El que deies tu, no vull tenir propietats, perquè ja només de pensar que les he de muntar i desmuntar, més aviat la propietat es converteix en un problema. Si tot això és cert, de fet hi ha un llibre d'en Jeremy Rifkin, que es diu L'era de l'acceso, que explica això, eh? Si això és cert, que seria aquest if, com afecta això al comerç si la gent, si les noves generacions ja no volen tenir coses, no? Volen accedir-ne però no tenir-les. L'exemple que tu has posat, no? Jo crec que va cap aquí. No vull tenir un cotxe perquè entre assegurances, multes, pàrquing, quin rotllo, el que vull és aquella app que em permet accedir a Madrid Nian, no? Amb un cotxe, vull un cotxe un moment que tampoc el necessito tant, quan el necessito clic, 4 euros i ja ha solucionat el problema. Si tot això és cert, com resituem el comerç? No per la meva generació, que encara som burgesos, que volem coses, pernils i mobles i llistes de noces, encara funciona tot això, sinó per aquests nous que diran no, a mi no em donis coses i no sé d'on ficar-les, no? Jo relaciono amb això, eh? O sigui, relaciono una mica de... És un tema de si segurament si tinguessin l'opció de tenir-ho, potser canviarien, però ni la tenen ni crec que la vagin a tenir, és l'opinió que tinc. Jo, 4 coses, eh? Pay-per-use model, models de pagament per ús, empreses que ja comencen a entendre, i són 4 coses que estan passant que et diuen que això va per llarg, però només pel pay-per-use model. Empreses que hi ha directament, cotxes que et diuen jo no vendo cotxes, úsalo cuando quieras. Segona cosa, molt interessant, auge de la venda de segona mà. Han crescut tota la venda de segona mà. Per què? Per tota aquesta venda molt més impulsiva, hi ha gent que avui pensa, no, jo em compro això perquè tinc canal de venda directa. I perdona que t'interrompeixi, pels valors aquells de reciclar els productes i de protegir el medi ambient. Ojo, que els joves això ho tenen molt marcat. Totalment, no, totalment. Tercera, economia col·laborativa, que ja em serveix com a model d'optimitzar les coses que jo tinc. És a dir, o la venc directament o la utilitzo entre diversos i, per tant, optimitzo. Mateixa mentalitat que és, si necessito un cotxe, jo me'n recordo fa uns anys, sí, fa uns 5 anys que començava aleshores una companyia de car sharing, una noia a l'oficina em diu, escolta, m'he comprat un cotxe i no em costa res. Com que no et costa res? Em deia, jo m'he comprat un Polo, pago 200 euros al mes, que em cobra la caixa em cobra 200 euros al mes, i el llogo 6 vegades al mes i em paga això. Una noia que venia, no, i ella venia de Lleida i em deia, jo és que el cotxe el tinc parat, perquè l'únic que utilitzo per anar a les pares de Lleida, per tant, el cotxe em surt gratis. Mentalitat que canvia totalment, per tant, ja passa a ser un business. De fet, perquè veieu com avança de ràpid, una companyia que es diu Drivey a Barcelona, que és la líder de car sharing, de fet, a Europa, tenen un model que és, tu compres, et donem un cotxe, per tant, et donem un cotxe que et costa el renting 250 euros, i nosaltres t'assegurem que 250 euros els cobres cada mes. Si no, t'ho paguem nosaltres. Per tant, comprar un cotxe és zero. Estem anant al model zero. Si no em costa diners, l'utilitzo. I per últim, cosa que també ho hem d'entendre, que va per amb l'ètica, és aquesta mania que ens estan entrant des del punt de la moda i el líder del mercat d'això és Inditex, com cada setmana la roba canvia a la botiga. Roba barata, que canvio molt ràpid, i el meu armari me'l vaig canviant setmanalment perquè després el puc arribar a vendre a través d'una app i clar, i ens genera tot aquest punt de revolució de coses ràpides, efímeres, que me les pugui treure a sobre, que no em comprometin absolutament a res, i jo crec que això va per llarg. Quan veus les inversions de les empreses que estan aquí darrere, va per molt llarg. Totalment d'acord. Jo també volia dir una cosa aquí, també, que en referent al que deu, també, que tot això que estem parlant són productes que no tenen, però el món alimentari, com ho fem? Aquest és inevitable. Aquest hi té que ser. I en aquest l'hem de tenir. I en aquesta tragèdia l'hem de cuidar. I aquí sí que jo, a vegades, sí que és aquí un mes. Perquè, clar, un cotxe puc estar, però no es pot menjar cada dia. I trencaré una llança pel comerç de proximitat, perquè nosaltres parlem molt amb els joves, perquè ara representen un percentatge molt petit, però, evidentment, són el futur de tots nosaltres. I els hi dius... I quan parles de grill, no, jo és que vull anar a la botiga física, vull anar a la cooperativa perquè m'expliqui els valors d'aquest producte i el que a mi m'aporta, perquè no vull comprar
amb una gran marca de distribució. Aquest és el repte. I això ells ho tenen claríssim, com tenen claríssim. És que han canviat completament. A les feines, abans, si en el teu currículum és que jo he passat per 15 empreses, aquesta persona no funciona, segurament per això canvia. Ara els joves és que ni s'ho plantegen estar en una sola empresa tota la vida, aquella mentalitat japonesa. Al contrari, quan van a buscar feina, a mi m'encanten, perquè tenen aquell valor de dir, què m'ofereixes a tu com a empresa a mi? Jo si tingués 25 anys i anés amb el Christian a demanar-li feina, li diria, tu què m'ofereixes? Nosaltres érem diferents, tenim una d'això de, què ofereixo jo? No, no, han canviat els seus valors, són molt, molt importants, són molt fidels a aquests valors i hem de tenir models de negoci que s'adaptin a ells. I això ho hem de tenir molt clar. Jo anant una mica amb aquesta línia, que ja sembla que hi hagi moltes vegades moltes ombres amb la part digital i el que està passant, hi han també moltes llums. I us poso dos variables. Una és marques que han nascut digitals, que se n'adonen, que necessiten estar en un punt de venda físic. I això, per qualsevol persona que té una botiga, és, ostres, he d'entendre que nosaltres, quan arribem al punt de venda físic, ja el pensem diferent al punt de venda online. Per tant, el que hem de pensar és com ha de ser de diferent el meu punt de venda físic i online i quin valor he d'afegir. Per tant, el comerç de proximitat és necessari. És necessari ja perquè les marques ho estan fent i necessites estar al carrer. Segona variable, que jo crec que és una oportunitat. Em trobava un amic l'altre dia i em diu, he obert 3 restaurants. I jo vaig pensar, tu has obert 3 restaurants? Com ho has fet tan ràpid? I em va dir sí, i dic, jo no els has obert? No. He obert una cuina central i he creat 3 restaurants. I com va? Genial. Cada dia donant centenars de sopars a casa de la gent. És a dir, s'ha apalancat amb 3 plataformes de distribució de menjar a domicilis, ha creat 3 marques diferents, amb 3 tipus de menjar diferents, un mexicà, un japonès i un estil una miqueta peruano i tal, i més healthy, i el tio ha obert 3 restaurants diferents des d'una sola cuina, funcionant cada dia centenars de persones. Què vol dir això? Que simplement hem de pensar, aprofitem-nos el que està fent el mercat. S'han incrementat les comandes de menjar a domicili de manera radical. Ara, molta gent cada dia a casa demana per sopar i que li portin a casa. Què vol dir? Que aquesta és l'oportunitat. Per mi aquí és on el comerç ha de pensar. I jo com ho faig? Pensa com et pots arribar a adaptar, perquè aquesta és l'oportunitat. Avui pots muntar avui a la vostra cooperativa, pot muntar una botiga a Barcelona simplement tenint un magatzem apalancat amb un segur de turno que et fa el picking i entres a 4 empreses que són online, que tenen milers de persones cada dia, montes la teva botiga digital i jo des de casa veig producto autóctono, entro, compro i ha suposat que des d'aquí simplement gestioneu que el producte arriba a un magatzem d'algú que està acostumat ja, perquè hi ha centenars d'empreses que li diuen, escolta, aquest és el producte, quan t'arribi la comanda ho fiques en aquesta caixeta i ho envies. Vull dir que tot està canviant perquè ens permet també adaptar-nos, no només als nous, sinó als que porten molt més temps, a aprendre d'aquesta oportunitat. Volies afegir alguna cosa, Marta? No. Val, anem superbé de temps, de fet anem a temps. Si alguna última pregunta, podem encaixar-la? No? Val, doncs volia tancar aquesta última taula amb 4 punts claus que crec que són importants tenir presents i que seria una mica el resum de tot plegat. El primer és que com a comerç col·laborem, cal col·laborar. Col·laboració público-privada, però també col·laboració entre propis departaments de l'administració pública i entre empreses privades. És a dir, fem múltiples canals de col·laboració, no? Parlem-nos, expliquem-nos com estem, mirem-nos als ulls, no siguem... com es diu això, parlar de tu a tu, sinó creem un doble circuit, no? En segon lloc, aprenem i creem complicitats del que fan els grans, però no ho intentem ser o no volem ser-ho. Aprenem-ne, perquè aquesta gent inverteix molts diners en equips de màrqueting, de promoció, d'anàlisi de dades, etc. i només ens hi hem de pujar al carro, perquè això ja està tot fet. Per tant, aprenem-ne i intentem posar-nos-hi bé, perquè és el futur i perquè ha arribat per quedar-s'hi, però no intentem ser com ells. En tercer lloc, la tecnologia ens ajudarà, però no és la solució, és el mitjà. Val? I l'última, i estaràs molt d'acord amb mi, Marta, cal prestigiar-nos i cal empoderar-nos, sí, perquè al final tots som persones. Jo tancaríem aquí. Molt bé. Vinga.
Antes de fer-vos entrega, lògicament, d'eslat de productes amb reconeixement de la vostra inestimable aportació en aquests diàlegs de Saera, i antes de convidar-vos novament, com ha fet antes el conseller, la picada que ara tindrem, permeteu-me només unes breus paraules, breus, perquè estem tots un poquet torrats amb aquest dia espectacular que fa, per tant, de debò seré breu. Primer de tot, un sincer agraïment a tots els que heu participat en aquestes taules de diàleg d'era, a tots els que heu anat participant des d'ara del matí, escoltant i dialogant entorn a les reflexions que mos feien els nostres ponents. I després de l'agraïment, que acabaré lògicament cap al meu conseller, Miquel Company, voldria introduir entre una reflexió, no? I és que crec que tots quan som aquí, i és que han passat per aquesta era, però també tots i totes les menorquines i menorquins, som conscients que vivim un canvi de paradigma, un canvi de paradigma que ha quedat constatat per tots i cadascun dels ponents que han participat d'aquests diàlegs. Un canvi de paradigma social, un canvi de paradigma polític, un canvi de paradigma econòmic, cultural, que és motiu de moltes variables i no només d'una. Variables que tots nosaltres crec que en un moment determinat, al llarg dels temps, hem pensat que eren conjunturals, però que finalment han esdevingut estructurals, totes quan són. I si n'haguessin de triar una, doncs a lo millor podrien triar, per què no, el canvi climàtic que avui precisament mou a tanta gent a peu de carrer. Aquest concepte de món finit, que a Menorca, precisament, tenim tots els menorquins i menorquines tan interioritzat. Menorca és finita, una illa de 700 quilòmetres quadrats en gairebé 90.000 habitants. I aquest canvi de paradigma suposa un repte per qualsevol societat, però també per ser menorquina. I un repte, com deia antes en Tolo, es pot encarar amb un conformisme de dir, bueno, doncs que vengui repte i ja veurem què passa, o com una oportunitat de què fèiem davant es mateix, doncs demanem ajuda. Hem de demanar ajuda, com bé deies, i aquí l'hem tinguda. Ajuda entorn a moltes reflexions que enriqueixen aquest camí que hem de prendre tots i totes junts. Un camí que, primer, es marca dient-te's què? Què fèiem, no? Jo crec que a Menorca fèiem entorn a l'economia, fèiem bon comerç, fèiem bon turisme i fèiem bona indústria. Ha quedat més que constatat. Com ho fèiem? Junts i juntes. Com ho hem fet sempre tot? És cert que som una societat complexa, tot el que a vegades posar dos menorquins o menorquines conforma que m'ho diguin això també. És molt complicat, però és possible. Som una societat que m'ho sabem petita, però que sabem a través dels anys que junts podem molt més, que ens unió tenint la nostra força. Per tant, com ho fèiem? Junts i juntes, i posant, com sempre hem fet a Menorca, i ara s'ha posat de moda amb aquest canvi de paradigma, posant-te la persona davant. I a partir d'aquí, comunica-m'ho, perquè som els menorquins i les menorquines, potser la societat o les empreses en general, però a Menorca en concret en sabem molt poc, mos venem molt malament i tenim un potencial brutal. Per tant, ho tenim tot per fer. Moltes gràcies per ser avui aquí i gràcies, conseller, per haver duit a terme aquests diàlegs tan enriquidors per tots i totes els que hem participat i tots aquells que ho podran també compartir a través de l'estreaming que s'ha gravat. Bon dia a totes i ara, eslot i a picar.